Paraules. Ja són molts que no passarem per allà. Sí. Bé, aquí estem veient la part de baix de les instal·lacions i la part de dalt són uns sales diàfanes i totalment polidisciplinars, no? Perquè es poden fer diferents esports, ja sigui a màquina o amb una... Sí, és a dir, activitats dirigides. Uh-huh. A tota aquesta zona d'aquí, una de les característiques de la instal·lació, tant la part de dalt com la part de baix, és que la comunicació visual és molt, molt intensa. És a dir, tot és, com veieu, són vidres, policarbonats per respectar, per evitar la dissipació de fred i calor, i després la comunicació visual, el que deia són les sales diàfanes, però que realment la comunicació visual és molt impactant. Des de qualsevol sala estàs veient la piscina i des de la piscina estàs veient tot l'entorn, totes les sales de treball. També hi haurà un espai en el qual se pot accedir amb un entrenador únic, no? Exclusiu. Un entrenador personal. Llavors, si alguna persona necessita alguna especialització o durant unes hores, es pot sol·licitar. Exacte. Tota la part de dalt, el que dèiem, hi ha les activitats dirigides, que aquestes sí que entren dintre de la quota. Si una vegada es paga la quota d'abonat, es pot entrar a gaudir de tota la instal·lació. Uh-huh. Però concretament aquesta sala seria les sales d'activitats dirigides. Que és la de spinning, no? Que exacte, molt de la sala de spinning amb l'última maquinària que hi ha al mercat. Això és Kaiser M3, que és, doncs, bueno, és l'última, ja veieu les bicicletes, que són realment molt, molt impactants, l'últim que hi ha al mercat, i tenim diferents sales per cada activitat. En aquest cas, també cada sala té un color. La sala vermella, que és la molt alta intensitat, és la sala de spinning. Això us convido a provar-la perquè realment veureu perquè és vermella. Després tenim una altra sala de color verd. La sala de color verd és la sala que es fa servir per, diguem, per gimnàstiques dolces, el que seria l'activitat una mica més de baixa intensitat. Uh-huh. I seria tipus ioga, pilates, tai chi. Activitats d'aquestes són una mica més suaus, que seria aquesta d'aquí. Aquí ja veieu les fitballs, és a dir, tot el material que es fa servir per aquesta activitat més propioceptiva. Uh-huh. I el que us deia, sempre la comunicació que hi ha des de qualsevol sala podem amb la veure resta. Tota... Quanta gent ha començat a treballar al Trèvol? Pues mira, ara mateix, a dia d'avui som de personal directe som al voltant d'unes 20-25 persones. Realment en els moments que estem ara mateix pues sempre és una bona notícia i és algo maco el poder encabir més gent. I aquesta sala, Ferran? Aquesta sala és la sala polivalent. És una sala molt gran que permet fer classes d'aeròbic, de body combat, és a dir, tota una sèrie d'activitats mogudetes per l'espai, són les que estem acostumats a, potser les que ens venen més al cap quan hi pensem. Aquí aquests pòsters pues, són de les mils, les diferents tipus d'activitats. Això és un body balance, bueno, un body step, això és un body step seria l'últim, això seria un body combat. Són diferents tipus d'activitats que podem fer en aquesta sala. I aquesta ja seria més la tradicional de màquines. Exacte, no? La que pensem quan penses en un gimnàs, doncs, bueno, també amb la mateixa sèrie de l'última tecnologia que hi ha, són les M5 de Kaiser. Tota aquesta zona seria la zona d'elíptica, el que és l'Skywalk, són aquestes que vas caminant sí, des de l'aire. Sí, com una cosa estranya, no? I aquesta exacte. Màquina, explica-me-la, que aquesta és molt curiosa. Totes aquestes màquines, que semblen una mica així, tant aquesta com la que veurem ara, que aquesta està aquí a la dreta, són màquines d'entrenament personal. Això que comentaves, tu pots, igual que sempre tindràs una persona a la sala que t'ajudarà una miqueta a fer l'activitat, a planejar una miqueta l'activitat que necessitaries, però si vols realment algú que estigui per tu tota l'estona, que estigui una hora amb tu, dient-te exactament què és el que hauries de fer, què és el que necessita el teu cos, per les teves necessitats específiques, que és el que necessitaries, pues tenim la figura del personal trainer, que és una persona que està amb tu tota l'estona i està avaluant exactament què és el que necessita. Bé, Ferran, vosaltres què heu fet? Donar hores o demà qualsevol que vulgui durant aquests dies, a partir de demà mateix per aquestes portes obertes, pot anar i a visitar les instal·lacions? No hem donat hores, el que hem fet és obrir del 4 al 8, hem obert 5 dies de portes obertes, de 11 a 12, de 4 a 5 i de 7 a 8. Durant aquestes hores pot apropar-se a qualsevol, sigui abonat o no sigui abonat, és a dir, nosaltres li donem la benvinguda a tothom que vulgui veure realment aquesta instal·lació, que no és només de Pardinya, sinó que és una instal·lació de tota Lleida, i és la primera instal·lació d'aquestes característiques que neix a Lleida, és a dir, una instal·lació pública
pues, de molt alta qualitat i per tothom. Doncs tan sols queda dedicar-vos, donar-vos les gràcies primer per la feina feta i de tot el que queda, perquè durant aquests dies molt. Suposo que ara el dia que obriu les portes la gent tindrà moltes ganes de poder gaudir d'aquestes noves instal·lacions, de tota aquesta maquinària, la gent que li agrada l'esport sobretot. O sigui que felicitats, de veritat. Moltes gràcies. Que vagi molt bé, molta sort. Molt bé, moltes gràcies, espero veure't per allà. Jo de visita sí, tranquil. I a fer esport també. Fer esport ja m'ho pensaré un parell de vegades. Gràcies, Ferran, de veritat. Bueno, moltes gràcies. Nosaltres posem el punt final avui al programa. Tornem, com sempre, puntuals a la nostra cita. Demà a 4:45 de la tarda tindrem a la Lorena, la Jessica Sedeño i alguna cosa més. Mirarem al cel amb en Josep Mayol, però us ho explicaré demà. Adéu-siau.